Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, nah, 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 nah. Bas Positivo na, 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 na. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. En trobem una setmana més aquí, en el nostre Pica Lletres, aquest concurs que està de moda entre tots els estudiants de secundària. Ells són els protagonistes d'anar treballant, educant-nos amb l'ús de la nostra llengua a través de les paraules que aquí lletregen i de les proves que els hi tenim preparades. Recordeu abans de començar, però, que una temporada més al Pica Lletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans, que ja el tenim aquí amb imatges per tot arreu en el nostre, en el nostre plató. I també presentar-vos a la gent que ens acompanya avui, els estudiants, els alumnes que ens acompanyen avui. Per un costat tenim a l'Institut Benús, al grup A, que el representen el Marcos, la Sílvia i la Berta. Un aplaudiment per ells, si us plau. I d'altra banda tenim a l'Institut Ègara, grup B, que ja ens va visitar el grup A d'aquest institut, i també representats per la... no veig el teu nom, eh? Per l'Ester, per la Paula i per l'Adrià. Un aplaudiment per ells també. Sí. I recordar-vos eh, que tenim 5 nivells, de nivell 1 a nivell 5, amb grau de dificultat diferent, 3 proves entre per veure de quina manera podem anar això, coneixent cada vegada més i millor la nostra llengua. Doncs comencem i ho fem amb el nivell 1. <t 'susurra> Doncs el nivell 1 ja sabeu que són 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, vers amb infinitiu, no hi ha homòfons. I comencem pel Marcos. Marcos, la primera paraula del nivell 1 per tu és sigró. C-I-G-R-O amb accent tancat. Val. Recorda que anirà bé si abans de lletrejar el que fas és dir la paraula. D'acord? Sí. Correcte, molt bé. Aplaudiment pel, pel Marcos. Anem cap a l'Ester. Ester, Esther, la teva primera paraula és parir. Però pots repetir? Sí, tant. Parir. Parir. P-E-R i amb -e accent tancat. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb A i acaba amb R. És un infinitiu. Parir. Sí? No passa res perquè aquí tenim els comodins. Val? Agafem el teu primer, el tombem, t'aplaudim, això sí. Aixací, aplaudiment per ella, per l'Ester. I continues jugant. No ha passat res. Val? Sílvia, la teva paraula. Equip. Equip. E, Q, U, I, P. Correcte, molt bé. La a paraula per la Paula. La teva és òpera. Òpera. O amb accent obert. P, E, R, A. Molt bé, Paula. Ah. Ah. Sí, sí, sí. La primera paraula per la Berta serà heroi. Heroi. H-E-R-O-I. Molt bé, fantàstic. I acabes nivell 1, Adrià, amb la paraula maluc. Maluc. M-A-L-U-C. Correcte. Sí. Doncs amb el petit entrebanc no passa res de l'Ester. Tots els altres han superat aquesta primera paraula del primer nivell. Ens anem de seguida al nivell 2. Doncs molt bé, 20 punts per paraula ben lletrejada amb aquest segon nivell. Ja sabeu, màxim 8 lletres, verds amb infinitiu i no hi ha homòfons. I ens anem cap al Marcos, que tens totes les vides a vides i por haver. Doncs vinga, la primera paraula d'aquest nivell 2 és llàstima. Llàstima. L-L-A amb accent S-T-I-M-A. Molt bé, Marcos, fantàstic. Paraula per l'Ester. Recorda, Ester, que tens el comodí aquí baixat, per tant, vés en compte. Vinga, som-hi. La teva paraula és jardiner. Jardiner. J-A-R-D-I-N-E-R. -e Molt bé, Esther. <tots> paraula per la Sílvia. Natural. Natural. N-A-T-U-R-A-L. Molt bé, Sílvia. Vinga, nivell 2, paraula per la Paula. Univers. Univers. U, N, I, B, E, R, S. Molt bé, Paula. Berta, la teva paraula d'aquest nivell 2 és... Vainilla. Vainilla. B, A... I, N, I, L, L, A. Molt bé. I com sempre, Adrià, tanques tu aquest nivell 2. De fet, tanques tots els nivells. Val? I ens n'anem a la paraula piràmide. Piràmide. P, I, R, M. Incorrecte, entre la R i la M hi va una A amb accent que no has dit. Mm, de que, a l'A amb accent, que és, era important. De fet, importantíssima, perquè el que haurem de fer és exacte, perds aquesta vida, no passa res i continues jugant i nosaltres el que fem és que ens aturem nivell 1, nivell 2, exhaurit i ens n'anem a l'embarbussament Doncs ja sabeu que l'embarbussament és eh, aquella prova amb la que cadascun dels dos equips té aquí un targetó, que jo els hi passaré ara de seguit, i el que faran és veure l'embarbussament, llegir-lo i decidir quin dels tres serà el que farà la, la lectura. Sí? En el cas que ho feu correctament, seran 25 punts que llançarem al vostre marcador. Sí? Doncs comencem per aquesta banda. Aquí teniu l'embarbussament. Llegiu bé l'embarbussament, us el mireu. Decidiu primer de tot qui dels tres serà el que farà la lectura. La Berta sembla que agafa la, el protagonisme. La Sílvia, la Berta, doncs cap a la Berta. Berta, quan tu vulguis, endavant. Veritablement és verídic. El verí verinós que va veure i enverinar la Verònica estava ben enverinat. Ja a veure. Molt bé, ara sí, ara sí. Eh? Molt bé, s'escapaven uns aplaudiments, però calia veure què ens deia el jurat. Anem a fer el mateix per aquesta banda. Aquí aquí tenim l'embarbussament. I useu heu mirat, l'Adrià ja me'l deixava fora, eh, pobre. Val. Val. Molt bé, ho tenim clar. Paula, escolta, si algú es preguntés si la Paula ja havia eh, concursat amb un altre concurs nostre, no, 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 és la, la seva germana Bessona que havia vingut, no? Sí? sí? Molt iguals, eh? Anem aviam si el nivell continua sent el mateix, que la teva germana recordo que ho va fer molt bé. Vinga, som-hi. Qui... Llegeixes tu, Paula? Sí. Doncs endavant, quan vulguis. Tinc una sola cassola de Venezuela per fer sarsuela a la cassola venezolana. Anem a veure. Ah! És molt, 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 molt correcte. Doncs, també, 25 punts que van al casiller de l'Institut Egarat, 25 també per l'Institut Benús. Per tant, anem pujant, anem treballant, anem uh, caminant en aquest concurs, i el que fem és ens desplacem cap al nivell 3. <t 'n 'hi> doncs ja sabeu que el nivell 3 uh, són paraules ben lletrejades, valor 30 punts, tenim màxim 10 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Uh, Marcos, la teva primera paraula del nivell 3 és... Habitació. Habitació. Uh -huh. H, A, B, alta, I, T, A, C, I, O, amb accent tancat. Molt bé, correcte, Marcos. Vinga, Esther, cap a la teva paraula del nivell 3, que serà drapaire. Drapaire. D, R, E, T. Incorrecte, aquesta vocal és una A, igual que la paraula drap. Clar, és com ve de drap, drapaire, sí? Doncs no passa res, com que no tenies la vida, no tenies el comodí, t'hauré de convidar, amb aquest aplaudiment, a que seguis a la cadira. Molt bé, seguim cap a la Sílvia. Sílvia, la paraula nivell 3 per tu és... pandereta. Pandereta. P-E-N... Incorrecte, la primera vocal és una A, no pas una E. Pandereta, no pandareta, en bé. Uh, baixem a l'estic, que vol dir que perds la vida, però continues jugant, sí? Vinga, ens anem cap a la Paula. com es deia la teva germana? Com es diu, vam? Andrea. Andrea, sí, sí que la recorda. Molt, molt s'assemblava, molt, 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 És com si fóssiu bessones, oi? Sí. Val, molt bé, molt bé, molt bé. Eh? Som bessones, molt bé. Doncs la paraula per tu, Paula, és arqueòleg. Arqueòleg. A, R, Q, U, E, O, L... -a. Ah. Incorrecte. Aquesta O porta un accent obert que no has dit. Anaves bé amb les lletres, però t'ha faltat aquest accent obert de la O. Eh? No passa res. Et fem un aplaudiment. tombem al comodí. I continuem jugant. I ho fem amb la Berta. Berta, la paraula del nivell 3 que has de defensar és... Descuidar. Descuidar. D, E, S, C, U, I, D, A, R. Molt bé, Berta. Vinga. Compta, Adrià, que tens el comodí tombat, eh? Vull dir que només et faltaria una vida. Doncs vinga, t'agrada la furita, tu? Sí. Doncs així segur que aquesta paraula la faràs molt correctament. Ja ho veuràs. Nectarina. Nectarina. N, E, C, T... E, R... Incorrecte, aquesta vocal que hi ha entre la T i la R ER és una A i no pas una E. Mm, llàstima aquesta A per aquesta E. No passa res, t'aplaudim i et convidem a seure. Vinga, Paula, eh, et queda sola a defensar el teu equip. I recordo, recordo que quan va venir la teva germana també es va quedar sola a defensar el seu. Per tant, escolta, això ja ho teniu els gens de la família, eh? Vull dir, això de la defensa. Molt bé, molt bé, fantàstic. Vinga, ens n'anem, oi eh? no? Ens n'anem que hem acabat aquest nivell 3 i el que volem és avançar cap a aquelles proves que també ens agraden. La que ve ara, el barbarisme intrus. Doncs molt bé, ja sabeu, el barbarisme intrus, que el que es tracta és 25 punts que poden aconseguir cadascun dels equips. Aquí apareix la figura del pulsador, perquè del que es tractarà és que quan jo digui eh, les tres paraules, eh, hi haurà una de les tres paraules que és un barbarisme, que és incorrecte. En el moment en què la identifiqueu, cal prema el pulsador i d'aquesta manera tenir l'opció de respondre. Que responem correctament, fantàstic. Que no, opció de rebot per l'altre equip. Sí? Això ho farem dues vegades amb dues línies de tres paraules. I la primera tongada són aquestes tres paraules. Vinga, cuidado aquí, eh, perquè... Eh, compte perquè Adrià i, i Ester no podeu participar, eh? Vull dir, ella ho ha de decidir soleta, d'acord? Doncs vinga, primera llista de paraules. Anem a si trobem el barbarisme. Almenys, sèrio, arroba. Vinga, aviam, la Berta, almenys, sèrio, arroba. Digue'm, sèrio. Sí per tu, sèrio, és un barbarisme. Seria sí? seriós. Seria seriós per tu. I aviam si seriosament ens ho diu el, el jurat. <tots> és correcte. <tots> molt bé, 25 punts que pugen en el vostre marcador. I escoltem la correcció. D'aquella que qui no li agrada fer broma i es pren les coses seriosament, en català en diem, efectivament, seriós i no serió. Molt bé, Berta, eh? molt ben defensat i ràpid, a més perquè has pulsat molt ràpidament el, el pulsador. I seguim, anem a tres paraules més, val? Atenció a les mans, els llums estan apagats, fantàstic, les tres. Vinga, doncs les paraules són Avellot, koala, moscardó. La Paula acaba de clicar, tenim el llum encès, Avellot, koala, moscardó. Eh... Pots tornar a dir les paraules? Abellot, koala, moscardó. I m'ho has de dir ja. Avellot. Abellot. Un avellot és correcte o és incorrecte? Doncs no, aquest no és el barbarisme. Tenim opció de rebot, ens anem Ets cap a l'altra banda, Kuala o Buscardó? <laughs> Necessito una no, resposta, no. ja. Marcos, Sílvia, Berta, vinga, Marcos. Buscardó. Tu dius Buscardó, anem a veure què diu el jurat. Vinga, aquí diuen... Moscardó. Moscardó, eh, dit? No, no, diuen Moscardó, aviam, Moscardó, sí, sí. Aviam, que ho jurat. Jo pensava que és espai, era correcte. Tu també, no tenia ni idea. Escoltem la veu del jurat, aviam què ens diu. Doncs pensàveu que era correcte, però ja veieu que no. En català, de l'insecte volador i pelut que fa soroll quan vola, en diem borinot i no moscardó. Moscardó no és acceptable. Eh? <susurra> Molt bé, doncs eh, ens anem cap al primer recompte de punts. Arribat a aquest punt, nivell 3, i després del barbarisme intrus, volem saber quants punts acumula Institut Egarà i quants punts acumula Institut Benús. El grup A de l'Institut Benús de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 225 punts. Aplaudiments, sisplau. I el grup B de l'Institut Égara de Terrassa n'ha aconseguit sumar 85. 85 punts, que també aplaudim. No passa res, no patiu cap, de, cap de, dels concursants i tampoc els que esteu aquí de públic perquè encara venen les proves i els nivells que acumulen i puntuen més, els que tenen més punts. Per tant, som i avancem, caminem, anem al nivell 4. Doncs vinga, a nivell 4 ja sabeu que són 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres aquestes paraules, vers amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, diàresis, i guionets, una mica de tot, eh? una barreja de tot. I aquí sí que ja podeu incorporar el tema de l'ajuda, és a dir, si no sabeu ben bé què vol dir la paraula, jo us puc dir la definició. D'acord? Doncs comencem per aquest costat, com sempre, pel Marcos, i la teva paraula del nivell 4 és satisfacció. Mm, ajuda. Estat de qui està satisfet, de qui acompleix allò que desitja o espera. Satisfacció. Satisfacció. S-A-T-I-S-F-A-C-C-I-O, accent tancat. És correcte, Marcos, molt bé. Vinga, som-hi, Paula. Estàs aquí sola, però ja veuràs que ho faràs bé, això. La teva paraula és... Alverginiera, alberginera. Això és Sí, és la planta cultivada als horts pels seus fruits, les albergínies. Alberginera. A, L, B alta, E, R, G, I, N, I, E, R, A. És correcte, molt bé. Sílvia, paraula del quart nivell per tu és multilingüe. Definició? Sí, la definició serà que parla diverses llengües. Multilingüe. Multilingüe. M-U-L-T-I-L-I amb accent. No. Incorrecte, o sigui. aquesta paraula no porta cap accent, en tot cas porta una diàresi sobre sí, la, U. Ja la U. La última U, eh, multilingüe, aquí sí que posaríem una dièresi, però no pas a la I que tu li has posat. No passa res, no tens eh, cap vida, tens una cadira, i aquí et convidem a seure amb aquest aplaudiment. som i Paula. Continues defensant el teu equip amb aquesta paraula que ve ara, que és endevinable. Endevinable. Ajuda. Sí, eh, que es pot endevinar, predir. Endevinable. Molt bé. E, N, D, E, B, I, N, B alta. Ah. Incorrecte, entre la N i la B alta hi va una A, que no dit. has dit. T'has deixat la A, llàstima, perquè anaves fantàsticament, Paula. Uh, no tens vida, tens cadira, tens aplaudiment. Has vist que... Molt bé, el grup. De moment us quedeu aquí, ens anem cap a l'altra banda i ens anem cap a la Berta per la paraula que et tocaria ara, que és... Bombardejava. Bombardejava. B-O-M-B-A-R-D-E-J-A-B-A. -e -a -a. És correcte. Doncs acumulant punts, aquí ja ens hem quedat sense la possibilitat de fer-ho i nosaltres avancem cap a una d'aquelles proves entremig dels nivells. Quina? La definició amagada. Doncs molt bé, doncs ja estem a la definició amagada i per tant ja sabeu que aquesta prova del que es tracta és que jo us dic una paraula amb tres definicions i una d'elles és la correcta, l'hem d'identificar. Si ho feu, 25 punts. Si no, doncs no pujaran aquests 25 punts en el vostre marcador. D'acord? Doncs som-hi. La paraula és repetjó. Repetjó. I un repetjó pot ser pujada, una pujada petita, pastís de formatge del Pirineu o excés de greix de la panxa. Repetjó pot ser una pujada petita, un pastís de formatge del Pirineu o el excés de greix de a la panxa. Us podeu mirar, podeu consultar. Vale. Doncs vinga, Berta, no, no cal que premis el pulsador perquè... <laughs> Però no, si et fa... Fei... Torna, torna a prema, torna, torna a prema, torna. Oi, tu, eh, que veus? Molt bé. Vinga, allà no premis més, eh? Vinga, A, B, C, quina? L'A. L'A, que és pujada petita? Sí. Doncs anem a comprovar-ho. Sí, senyor. Sí, senyora. Uh! Un rapatxó el... és una pujada petita. <totipos> és una pujada petita. Sí, és una pujada petita. Em sí? pensava que ens entraria a confirmar-ho el nostre jurat. Eh? No passa res. Mireu, acabeu d'acumular 25 punts al vostre marcador i ara us dic una altra paraula per aviam si podem sumar-hi encara 25 més. Sí? Paraula és enforfugir-se enforfugir-se. I enforfugir-se vol dir, o pot, pot voler dir, opció A, embarbussar-se, opció B, fer-se endarrere amb en una decisió, i opció C, posar-se nerviós. Enforfugir-se és embarbussar-se, fer-se endarrere en una decisió o posar-se nerviós. Com ho veiem, això? La B, no? sí. Eh, la B. La B, que és fer-se endarrere en una decisió. Sí? Doncs aviam el jurat que ens diu. Mm -mm. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. En aquest cas, la definició amagada s'amagava rere l'opció A. Vol dir embarbussar-se. És embarbussar-se, és un sinònim d'embarbussar-se. No passa res perquè no acumuleu els 25 punts, però si acumuleu més aplaudiments, mireu. Eh? <tots> Molt bé, doncs anem cap a l'últim nivell, el nivell 5, el de més dificultat, el que més costa, el que té més presència, el que dóna més punts. Vinga, som-hi, nivell 5. <tots> doncs vinga, nivell 5, tenim aquí dos concursants encara que estan uh, en el fragor de la batalla, a la lluita, a la lluita, i el que volem és que el Marcos defensi aquesta primera paraula. La primera paraula per tu, Marcos, és sensacionalista. Eh, la definició. La definició de sensacionalista és que practica el sensacionalisme, és a dir, la tendència a difondre informacions d'una manera exagerada que quasi impacta. La pots repetir? Sí, sensacionalista. Sensacionalista. Molt bé, davant. S-E-N-S-A-S-O. Incorrecte, aquesta lletra és una C i abans de la O hi va una I. T'has menjat aquí una lletra. No passava res, has fet un... Coses que passen, tu ja saps el que has de fer, perquè mecànicament acabes de baixar el teu comodí, no passa res, continuem jugant, i nosaltres continuem, i ens anem cap a la Berta, Berta, amb la paraula alfabetització. Alfabetització. Molt bé. A, L, F, A, B, A incorrecte la vocal que hi ha després de la B és una E, no pas una A. Has posat una A aquí i és una E. Eh? No passa res, com estàs de vides? Baixem el comodí. I encara, Marcos, tens la defensa d'una paraula, eh? de la que vindrà ara. Val, te la llenço? Sí? Molt bé, doncs aquesta és la paraula que et toca fantasmagòrica. Fantasmagòrica. Vols que t'ajudi? Sí. Doncs mira, fantasmagòrica que fa referència a la fantasmagoria, que és l'art de representar figures per mitjà d'una il·lusió òptica. Fantasmagòrica. Fantasmagòrica. Molt bé. F-A-N-T-A-S-M-A-G-O amb accent tancat, incorrecte, aquesta O sí que porta accent, però és obert. Mm, fantasmagòrica, accent obert, eh? Aplaudiment, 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 aplaudiment. <de fer> <textil·línticament> doncs el, el Marco seu, però jo el torno a convidar a que t'acostis a la taula, també a la Sílvia, també a vosaltres tres, que vingueu aquí, perquè ara el que volem és escoltar el gran jurat que ens digui quants punts han aconseguit tant l'Institut Benús com l'Institut Egra. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Benús de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar 330 punts. Molt bé, aplaudiment, 330 punts. I el grup B de l'Institut Égara de Terrassa n'ha aconseguit sumar 125. 125 punts, també. Doncs uh, sí, sí, tenim els punts d'avui, però els que, el que volem és saber en quina posició del nostre picarànquing se situen aquestes puntuacions. Jurat? Després del programa d'avui, el picarànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, l'Institut Investigador Blanchard de Terrassa, amb 345 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Palau Ausit de Ripollet, amb 375 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Ègara de Terrassa amb 510 punts i en primera posició, el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 550 punts. Aplaudim, aplaudim aquest pica-rànquing. Ja veieu que tenim puntuacions molt altes per sobre de 500 punts. Val? I amb aquest pic a rànquings, amb aquesta situació de són, quins són els instituts que van de moment per davant, nosaltres finalitzem el programa d'avui. Volem agrair al Marcos, a la Sílvia i a la Berta, a l'Institut Benús, que vol dir també als seus representants, professors i acompanyants, també a l'Ester, a la Paula i a l'Adrià. Records a l'Andrea, que vagi bé bé. De l'Institut Egarà, del grup B de, de Terrassa, que també ens acompanyen avui, també a tota la cleca que ha vingut i els seus professors, doncs uh, això, doncs que ens han acompanyat a fer aquesta edició del nostre Picalletes. Ens veiem en una propera edició, la setmana que ve. Que vagi bé. Adéu. Positivo i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.